I remember that. It was what we did back then. Everything. Què tal, com estàs? Benvinguts a Toni Tòfol. No res, vull aprofitar l'ocasió per agrair-vos tot el que he rebut de vosaltres, de tram, de la nostra professió en comú, que hem fet en comú, no? No sé, ha estat molt positiu per això i us vull donar les gràcies. Espero que vosaltres estigueu contents, jo estic molt, una abraçada i molta sort amb el que faceu a partir d'ara. Yo comencé a trabajar con Bennasar el año 87 e intensamente pues hasta el 91, 92 participamos en muchas ferias y fue una etapa muy, muy bonita, muy interesante. Sí, además el hecho de ir pues a la feria, fuimos juntos a Arco y fue vivir unos años que eran un poco los años grandes, ¿no? del arte, ¿no? Jo ara xerrava amb en Miquel Àngel Alvis, crec que ha fet 4 exposicions individuals. La darrera ja fa d'haver 6 o 7 anys, crec. Bueno, vaig començar molt joveneta, que pràcticament havia acabat Belles Arts i ja vaig fer la primera. Bueno, per jo ha estat sempre la cuna de la meva obra, perquè jo sempre he fet feina de 2 mesos amb aquesta galeria, després amb en Miquel Tugores a Madrid, quan tenien relació, i bueno, aquest any aquí per jo és com fa peneta. Sí. Toni, no meditis massa, fer un pot d'exercici també, perquè això de tancar la galeria i meditar serà massa aturadet. Jo vaig començar quan vaig acabar la carrera, que vaig venir a viure a Pollença, just després me van oferir formar part d'artistes d'aquí i, bueno, molt bé, sempre he tingut molt bona relació. Que jo crec que és el més important, el manco per jo, tenir bona relació amb la gent que fas feina i amb ells no hi ha hagut mai cap problema i he fet, me pareix que 3 individuals i després bastantes col·lectives i em fa molta pena que tanquin perquè a Pollença era un referent i a la plaça i ara haurem de cercar un altre camí, però bé. Va ser excepcional. Vaig estar molt content perquè també va ser la primera oportunitat d'exposició i també el primer catàleg individual que vaig fer i això m'ha obert moltes portes. En aquest sentit, la galeria Bernassa m'ha aportat m'ha obert les portes en un mercat artístic. En un món artístic. La Galeria Bernassa ha estat, diríem, creure en molt un pot, no? Que el que feia tenia un pot de consistència i que de qualsevol manera m'ha donat forces per continuar i que això ha estat un fonament de la possible casa que vull construir un futur a nivell creatiu, no? Home, un missatge que dones és que moltes gràcies per donar-me l'oportunitat per poder haver mostrat el meu treball i estaré agraït tota la vida. Yo he tenido una relación fantástica con ellos. Siempre han sido personas encantadoras, nos hicimos amigos, y una relación de trabajo y también de amistad realmente interesante. Muy bien, estupendo. Que sigan enredados con el arte, que sigan en este mundillo que les supongo que les ha dado muchas satisfacciones y le va a seguir dando, que sigan aquí, pero que disfruten del tiempo, sobre todo el tiempo que es lo más importante. Pues desde el 80, más o menos, pienso que al principio va a ser cap als anys 80, ja fa estona, sí.
aquesta galeria? Ah, doncs un contacte amb Mallorca i una amistat amb els galeristes, fantàstic. Com una família. Sí, sí. Estoy emocionada porque se va a cerrar esta galería. Llevo toda una vida con Toni y Tòfol y me encantaría, bueno, agradeceros todo lo que habéis hecho por mí y bueno, y que estoy muy emocionada. No puedo, no tengo ni palabras para decirlo. Muchas gracias. Hombre, ara, a viure que ja és ben hora, perquè ja estan jubilats. I hem de fer vida de jubilat, anar passejant, anar prendre sol, menjar i beure i disfrutar de la vida. Bueno, jo, la meva home, molt, perquè està molt bé, jo no he vingut tant, però molt contents. Ai, Maria, per favor. Bueno, ja està jubilat i veurem. I veurem. Pues, sort i salut. Jo vull donar-te coses, moltes imaginacions, com han de fer aquestes que fem, un pic cada mes, però també anirà endavant. Bé, que la feina l'han feta molt bé, trobo jo, no? Jo he disfrutat de poder venir aquí quasi cada mes, no? I és una mica una llàstima que s'hagi acabat la història ara aquesta, però crec que han fet molt per l'art, per la difusió de l'art modern aquí a Pollença. Jo dic que, bé, primer de tot, molt enhorabona perquè 34 anys de feina, que 34 anys de galeria de mostrar tants i tantes exposicions, donar la porta oberta a tants i tants artistes, i això no s'oblidarà mai. I és molta sort del seu futur i de la seva jubilació, sense que disfruti d'un ets i que disfruti de la vida que mos queda i tant. Molt bé, gràcies. Vinga, les estudiants m'ho veuen molt bé.